Juan Margarit i el nostre negoci és Clínica Dental Juan Margarit. La clínica dental té ara 16 anys i soc odontòleg. M'agraden moltes coses del meu negoci. M'agrada la possibilitat de resoldre els problemes relacionats amb la boca, clar, de la gent, els problemes, per exemple, de dolor, problemes funcionals, ajudar a que la gent tinga millor qualitat de vida i, com no, també els problemes estètics. Avui en dia els problemes estètics és un punt important i ens condicionen de vegades la nostra manera de comportar-nos. També m'agrada la possibilitat de connectar amb el pacient i establir un diàleg amb ell i veure que el pacient deposita la seva confiança amb nosaltres. És un punt molt gratificant. També m'agrada la possibilitat que ens dona tindre una clínica dental de treballar en equip. Les coses que anem aconseguint individualment són importants, però les coses que aconseguim com a equip sempre són un punt molt satisfactori, perquè d'alguna manera tots sumem i col·laborem a que el resultat de les feines siguin millors. La idea de muntar la clínica va sorgir de la següent manera. L'any 2004 vaig vindre a treballar a Sueca, a una clínica dental d'ací sueca, i a principi del 2005 em van oferir quedar-me amb la clínica. Sempre m'he sentit, la veritat, molt ben acollit en el poble i no m'ho vaig pensar dues vegades. I a principi del 2005 va néixer Clínica Dental Juan Margarit. L'evolució ha sigut sempre positiva. Al principi va ser una evolució més lenta. A poc, conforme els pacients anaven coneguent-nos, vam incrementar un poc el volum vam consolidar un volum de pacients. També ens vam traslladar per primera vegada hacia al costat, al carrer Jaume I. Ahir vam notar, també vam consolidar el nostre negoci, es va consolidar un creixement, fins ara que ens hem tingut que traslladar aquí al carrer Cullera. Sempre els nostres moviments en quant a clínica dental han estat relacionats o implicats amb el volum de pacients i sempre hem intentat buscar un salt, un bot de qualitat en el nostre servei per a que la gent d'alguna manera pugui estar millor atesa. El servei que donem, podem oferir qualsevol tipus pràcticament de tractament que es pot oferir en una clínica dental. Des de tractaments de cirurgia bàsics, com poden ser extraccions dentals, cirurgies més sofisticades, amb implants. Treballem molt el tema de les cirurgies mínimament invasives, guiades. Fem tractaments d'ortodòncia, ortodòncia convencional, ortodòncia apoyada en tecnologies més punteres, tractaments bàsics de terapèutica dental, com pot ser obturacions, endodòncies, neteges, i com no, també tenim un apartat dins de la clínica d'odontopediatria per a poder arribar als xiquets, als més menuts, i d'alguna manera poder també ajudar-los, inculcar-los aquesta consciència d'higiene dental, de salut bucal, que d'alguna manera els té que perseguir durant tota la vida i és important que es tinga present.
quant a formació, la formació és un punt clau dins d'una clínica dental. La formació comença des del primer dia d'universitat i fins avui mateix. La formació ha de ser continuada. Hem d'estar preparats per a poder donar un bon servici als nostres pacients. Jo en concret estic format en cirurgia, pràcticament qualsevol tipus de cirurgia, sobretot cirurgia d'implant, com hem dit abans, cirurgies mínimament invasives. I després tinc la sort de poder també col·laborar i donar classes en un màster d'ortodòncia. Estic format, per tant, en ortodòncia, fem qualsevol tipus de tractament d'ortodòncia, ortodòncia convencional, ortodòncia amb bràquets d'última generació i ortodòncia amb fèl·lules invisibles, fent tractaments estètics i tractaments que siguin al final el més còmodes i confortables per als pacients. En quant a noves tecnologies, també és un punt clau. És important que les noves tecnologies les tinguem incorporades dins d'una clínica dental. Crec que estem ben dotats, tenim un tac dental, tenim escàners i al final amb les noves tecnologies el que proporcionem és tindre la possibilitat amb aquestes eines, amb aquestes ferramentes, de fer diagnòstics més rigorosos i per tant de poder desenvolupar plans de tractaments més serios, més rigorosos, com he dit, i individualitzats per a cadascú dels nostres pacients. Aporta proximitat. Estem a peu de carrer i li aporta, per una altra part, una qualitat de tractament, pense que elevada. Per tant, tenim la possibilitat de fer tractaments rigorosos, serios, a peu de carrer. Sempre, això és important també dir-ho, dins d'un ambient de familiaritat, de diàleg, de contacte amb el pacient i sempre amb una implicació per l'equip que tenim a la clínica al 100%. Per sort tenim un equip que està molt implicat, que crec que disfruten fent la seva feina i d'alguna manera, si anem sumant tots, la gent que puga vindre a veure'ns està més ben atesa. Per als nous emprenedors, què fan falta? Fan falta nous emprenedors, gent que tinga ganes de créixer personalment, que tinga ganes de formar-se acadèmicament, per dir-ho d'alguna manera, i gent que tinga moltes ganes de treballar, molta il·lusió i ganes de fer les coses bé. Crec que és un punt molt important i que ens ajuda a créixer com a societat i ens ajuda a créixer com a poble. Crec que és algo que enriqueix el nostre poble. Arrima't per a nosaltres és una associació que uneix els comerços de Sueca i és informació, ens manté informats quan les coses van bé, ens manté informats en temps, per exemple, de pandèmia, quan les coses no van tan bé,
És també la possibilitat de fer cursos de formació relacionats, per exemple, amb les redes socials, i és al final una ajuda, una espenta i ens fa visibles a tots.